Gràcies per vindre, en primer lloc, gràcies per vindre a este acte de la banda en el que se falla, com sabeu, el concurs de la portada de la revista. També moltes gràcies, en segon lloc, als participants, als quatre, en este cas, quatre persones que han col·laborat presentant els seus treballs. I d'aixòs quatre, doncs, uno és el guanyador. Vull donar també gràcies al jurat, que amablement s'ha prestat a col·laborar amb nosaltres, tant a Enric Ruscalleda com a Pedro Jiménez. I res, vaig a dir-vos com ha quedat la cosa. Sabeu que avui, en esta cerimònia, diguem que se fa el primer acte oficial del que és la celebració de Santa Cecília, que, com sempre, doncs, el 22 de novembre celebrem la festa de la patrona de la música, i avui comencem en este primer acte oficial a donar-li forma a este mes de novembre en el que farem diferents coses. Ja tenim en marxa les distintes competicions esportives i també, pues, anem al tema de la revista, que és el que ens ocupa avui. Bueno, passe a llegir l'acte del jurat, ¿vale? Reunits el dia 29 d'octubre de 2009 a la seu de la Unió Musical Artística de Novelda, el jurat format per Pedro Jiménez Olivares, Enric Ruscalleda de Roca, com a especialistes en la matèria, Almudena Rodríguez Urbano, com a representant de la banda, que ha fet de secretària del jurat, i jo mateixa, José Luis Pérez García, en qualitat de president. S'acorda per unanimitat atorgar el premi del cinquè concurs per a la portada de la revista de Santa Cecília, consistent en 150 euros, com sabeu, al treball presentat amb el lema de Cuerda. Una volta obert el sobre i l'aplica, hem descobert que el nom del guanyador és Juan María Martínez Navarro. Gracias.